Lletres Events, l'espai cultural de casa nostra. Benvinguts a Lletres Events. Ens trobem una vegada més amb Miquel Sánchez per continuar parlant dels intrèpids cavallers de la Corona d'Aragó. Exacte, Pau. Així estem. Jo crec que este podcast pot ser molt apassionant, molt divertit per les qüestions que anem a tractar. Molta més informació encara que afegir sobre el món i la cultura dels cavallers, amb moltes anècdotes i casos extraordinaris. I ens quedàrem l'altre dia a punt d'esbrinar què va passar amb Joanot Martorell, l'autor del Tirant lo Blanc. Sí, estàvem parlant sobre les modalitats de batalles, per dir-ho d'alguna manera, que tenien estos cavallers errants, estos cavallers, i parlàvem de les batalles de malvolença, no? Batalles que es caracteritzaven o bé per esmenar un greuge, o bé per les raons polítiques, o bé per rescat de presoners. Dir simplement que en les batalles de malvolença, esmenar un greuge no era pròpiament de cavallers errants. Això Martí Riquer ho recalca, diu que no són pròpiament cavallers errants perquè no van buscant aventures, però en el cas d'esmenar el greuge no perden temps en anar i presentar batalla. Eixe greuge podia anar en contra del seu senyor i allí anaven a fer qualsevol lliça per a defensar els seus senyors. Hi ha molts casos, ja vos dic, destaquen per exemple el de Pedro de Linaza, no? Senyor de Novelda de Moixent, qui va rebre una carta de requesta signada per Mendoza, que era el guardamajor del rei de Castella, on simplement este senyor, el senyor Mendoza, el guardamajor del rei de Castella, li deia a Pedro Massa que ell havia dit unes paraules al voltant de la seva persona on l'acusava d'haver insultat el rei d'Aragó. Imagineu-vos, això va començar unes lletres de batalles entre els dos, en la qual es retaven a lluitar per a salvar l'honor tant d'un com de l'altre. Sí, volia afegir que no és només un desafiu verbal davant d'unes persones o sense testimoni, sinó que havia de produir-se tot un procés... Un ritual, no? Per dir-ho molt formal, sí. Són persones que tracten sempre d'evitar els camins de la legalitat vigent i optar per una via paral·lela sense abandonar, això sí, la serietat i els formalismes de la justícia. Per exemple, fent ús de la figura d'un notari que prenga testimoni de les afirmacions i promeses que es fan els cavallers mútuament. Correcte. Dir una xicoteta curiositat, i per això nombre esta batalla o esta disputa entre estos dos senyors, perquè Pedro Massa, que era un cavaller de la Corona d'Aragó molt acostumat a les llisses, simplement com a curiositat, va ser nomenat cavaller en la illa irlandesa de Longder, porta mateixa del purgatori de Sant Patrici. I com en la realitat s'envolta d'eixa mitologia, no? Les portes del purgatori nomenat cavaller, i les cròniques ho recullen com algo que és totalment cert, no? Però perquè vegeu un poquet la particularitat, el món tan mític, no?, d'estos cavallers. Sí, hi ha molt de misticisme. De totes maneres, haurem de recuperar aquesta història més endavant, ja ho veurem. Per continuar un poquet amb esmenar els greuges, vaig simplement a fer un incís, hi ha molts més, però vaig a fer un xicotet d'incís, no? I anem a parlar d'aquesta figura que va ocupar la literatura valenciana, que és Joanot Martorell. Suposo que els nostres oients coneixeran algo de Joanot Martorell com l'autor del Tirant lo Blanc. L'avi de Joanot Martorell, Guillem Martorell, va ser un personatge molt important dintre de la cort de Martí l'Humà, era el captador d'impostos i va fer una gran fortuna, inclús va ser un dels prestamistes que va confiar part dels seus diners a Martí l'Humà. És més, el seu pare, Francesc Martorell, va arribar, per dir-ho d'alguna forma, al zenit de la família quan va ser nomenat jurat i conseller de la ciutat de València cap a l'any 1412-1414. Francesc Martorell, pare de Joanot Martorell, diguem que va ser l'últim dels Martorell que va gaudir d'una posició privilegiada dintre de la cort de Martí l'Humà. A la mort de Martí l'Humà, la família
justament quan Joanot se té que fer càrrec d'ella, comença el declivi d'esta família, i és quan comença, com diu el savi de Barcelona, don Martí de Riquer, comença Joanot Martorell a viure de forma novel·lesca, o un viure novel·lesc, no? És quan tenim així les principals aventures de Joanot Martorell, que després molts autors han dit que moltes voltes quedaran reflectides en el seu triangle blanc, com per exemple l'enfrontament que va tindre en Joan de Montpalau, el seu cosí segon, qui s'havia agitat amb la seva germana amb la promesa de que es casaria amb ella, i definitivament no es va casar. A veure, és el que coneguem com a noces sordes, que en aquest cas es realitzen entre el cosí de Joanot Martorell i la seva germana Damiata Martorell, cosa que en cas de no formalitzar-se legalment, aquestes noces danyaven molt la imatge dels Martorell. Felip de Montpalau no negava haver tingut relacions carnals amb ella, amb Damiata, però sí haver-li feta aquesta promesa de casament, cosa que comprometia molt el renom d'esta família i el futur matrimonial de la seva germana. Correcte. Justament el requeriment que va passar entre estos dos familiars va acabar en la cort d'Enric VI. Enric VI d'Anglaterra. I és quan es produeixen així unes lletres de batalla entre Joan de Palau i Joanot Martorell. El cas és que al final no es van enfrontar, més que res perquè Joan de Palau al final li va pagar 4.000 florins a la germana Joanot Martorell sense que ell sabera res, i per tant es va damnificar-lo. Correcte, a la germana de Joanot Martorell, que havia perdut el seu honor. Perquè clar, econòmicament jo no sé què sia pitjor, anar a Londres, anar a Anglaterra, costejar tot i aquest viatge, l'estada allà, després arriscar-se a ser ferit i allargar encara més l'estada, o directament pagar esta suma. Està molt bé el que estàs dient ara, perquè clar, el que tu estàs dient, com sufraguen aquest viatge, clar. I ahí tenim una altra de les, diguem, No viatgen a soles, viatgen amb un seguici. Se va la seva àvia, sí, clar, correcte, més xicotet o més gran, depenent de la capacitat. De fet, és a partir d'este fet que ell, per a sufragar precisament aquest viatge, el que va fer és, diguem, arrendar el senyorio territorial de la Murta a un vell anomenat Bertomeu Martí, per a que durant l'estança que està en Anglaterra li pagui unes rendes. Què és el que passa? Que Joanot Martorell se l'arrenda per 4 anys. Joanot Martorell torna abans. I què és el que fa Joanot Martorell? En compte de respectar el contracte, el que fa és prendre possessió de les seues terres, de les que són les seues terres, però que estan arrendades per la força. Òbviament, Bertomeu Martí va directament aquí, al rei. En este cas, Alfons el Magnanim, en este cas, Maria, que és la seva representant d'ací en València, que desestimarà, anirà a favor precisament de Bertomeu Martí. Encara que Joanot Martorell indrà a fer una treta per enganyar Alfons el Magnanim, al final ell serà el tir per la culata i el Magnanim inclús es cabrejarà amb ell. Sí. El cas és que a partir d'ací trobem que Joanot Martorell comença el declivi, com he dit abans, de la família. És més, hem de saber que durant aquesta estança que està en Anglaterra també anem a assistir a l'enfrontament entre Galceran Martorell, germà de Joanot Martorell, sí, i el famós Ausiàs Marc, que també s'anava a casar amb la germana de Joanot Martorell, Isabel Martorell, però no estava molt d'acord amb la dote que havia preparat de 3.000 florins i exigia un poquet més. En l'ausència de Joanot Martorell, per estar en la cort anglesa, va produir, diguem, també unes lletres de batalles entre Garcelan i Ausiàs Marc. Tot es va resoldre quan va tornar Joanot Martorell i, finalment, Ausiàs Marc es va casar amb Isabel de Martorell, que moriria anys més tard, quedant com hereu el propi Ausiàs Marc. Hem de dir que, perdoneu que no ho he dit abans, però heu de tindre en compte que els Martorell eren posseïdors de grans senyorius territorials, entre ells, per exemple, la vall de Saló, Murta o, per exemple, Faura i Amoritx.
Clar, aquestes despeses extraordinàries per culpa d'estos viatges i pugnes llarguíssimes entre adversaris, al final suposen la ruïna econòmica de moltes cases nobiliàries valencianes i europees en general. Aquesta mala gestió que han de fer, a la qual es veuen obligats per mantenir la seva honor, la seva dignitat de cavallers, doncs el que suposa el declivi de la noblesa en benefici d'una nova classe social que està apuntant maneres, que és la burgesia. Clar, això és el que li va passar a ell, que en 1444 tots els senyorius i viles que tenia va perdre-les per els deutes. De fet, les seues possessions les va adquirir un tal Gonçalvo d'Isser, el qual, després de pagar, Joan Martorell anirà dient que encara no li ha pagat el que el deu i el desafiarà, val? I el desafiarà per l'acusació, baix l'acusació de no haver pagat encara gran part de la compra del senyoriu i de les viles. Això, Miquel, porta a reflexionar sobre que aquelles cases de nobles que conserven o mantenen més aquest esperit cavallerívol són les que pitjor gestió econòmica poden fer. Correcte, I al contrari, aquella aristocràcia que sap esquivar aquestes qüestions que són cares són les que podran sobreviure. Sí. És una aristocràcia més pràctica que sovint feia aliances també amb la burgesia. Sí. Ell, de fet, totalment arruïnat, es va tindre que posar al servei d'un senyor feudal com un cavaller, no? A sou, per dir-ho d'alguna manera. De fet, inclús va ser empresonat en València perquè va ser condenat per assalt i per assassinat, que va fer junt amb altres moros, i inclús va ser capturat i empresonat a València per l'acusació d'assalt i d'assassinat. Finalment, fixa't si va acabar arruïnat, que va tindre que empenyar el tirant-lo blanc. Davant de totes aquestes curiositats, és a dir que una vegada comença el declivi econòmic i, diguem, també de posició, d'estatus, no? de la família Martorell, és quan comença Joan Martorell a viure una vida cavalleresca que possiblement tinga un reflex en la seva obra. Sí, en la seva obra de Tirant-lo blanc. Suposo ha d'anar a Anglaterra perquè no troba jutge per a la batalla en regnes hispànics i en concret a la Corona d'Aragó. Era un terreny poc favorable, els reis d'Aragó, per a estos encontres entre cavallers. És que el magnani no volia l'enfrontament entre els seus cavallers i, de fet, s'enfada per la no obediència i l'eixida cap a la cort d'Enric VI. Sí, clar, i això és el que converteix a aquestes batalles en unes qüestions molt cares. Molt cares. Perquè han de recórrer a jutges que estan a l'estranger. Correcte. I no acaben no enfrontant-se la major part de les vegades, per lo que dius tu. Peces que obligaran a Joan Martorell a arrendar les seues terres, que després, quan torni a ocuparà, comença, diguem, com he dit, i he repetit el declivi de la família Martorell. Però està en qüestió l'honor de la seva germana, amb qui la casava després d'aquestes noces sordes, amb qui la podria casar, clar. Era una qüestió delicada. No ho podem valorar des de l'òptica actual. Estos pugnes personals, estos requeriments a batalla, sovint venien precedits per cartells de deseiximent, en el qual un cavaller es declara enemic a ultrança d'un altre. I això podia desembocar en més lletres de batalla, és a dir, es desafiava al seu rival a un encontre violent, amb determinat armament, i cercant un jutge i una plaça, però no necessàriament, perquè el que podien fer aquests cavallers, que s'havien declarat enemics, és començar una guerra privada, és a dir, que cremar els camps de l'adversari, Correcte. Atacar als seus criats o servidors, als seus vassalls, als seus esclaus, atacar les seues cases. Sí, correcte, els seus béns, sí, correcte. I quan ho volien portar per un camí un poc més controlat, realitzaven aquestes cartes de batalla, que, com hem dit abans, seguien un esquema i unes formes molt pautades i molt ben reglamentades, dels quals mai s'inicien d'este protocol, mai. Per molt d'odi que es dedicaren l'un a l'altre. Intervenen una sèrie de subalterns com és el trompeta Sonerals, el rei d'armes, que és el que va
a la casa del request i en el pati li entrega el missatge i li diu el senyor tal t'acusa de i te requereix a batalla. Sí. I fins i tot participen notaris. Sí. De fet, moltes de les coses que coneixem, sobretot del Paso Honroso que hem parlat en el primer podcast, ho coneixem, sobretot el que estàvem parlant abans dels catalans, ho coneixem gràcies a un notari català que va assistir amb estos dos cavallers. Val? Sí, és el nombre de personatges que intervenen en aquestes batalles de malvolença o en estos passos d'armes són quantiosos. És curiós perquè ells esquiven la justícia del rei, però acaben produint una gran quantitat de burocràcia, sí. No? Seguint tots els passos que tenen establerts. I després també és molt curiós com van buscant jutges que presencien estos batalles per malvolença o el que siga, i a voltes han d'anar-se'n a Granada, a Ceuta, a Anglaterra, Ferrara. Sí. És a dir, viatgen i el que estàvem parlant abans, això suposava una despesa per aquestes cases que moltes voltes es portava a la ruïna, com en el cas dels Martí. Sí, a la Corona d'Aragó era difícil que trobaren un jutge, un príncep que s'encarregara de donar-los protecció, de donar-los el salconduit i que s'encarregara d'organitzar la lliça i el combat. A la Corona d'Aragó era difícil, anaven això, com tu has dit, a Granada. El rei de Granada es coneix que no tenia cap problema, es liquidaren estos assumptes a casa seua, no? El governador de Ceuta es va proposar com a jutge moltes voltes, com a part imparcial, no, d'aquestes batalles. Sí, s'havien de buscar la vida per liquidar les seues diferències d'acord al que manava el seu estament. Doncs bé, volia parlar jo ara d'un cas paradigmàtic perquè es reprodueix en més moments i llocs de la Corona d'Aragó, però que resulta singular i molt interessant per l'estil tan literari amb què s'escriuen estos dos cavallers, dels que ara parlaré, que són Bernat de Tagamanent i Pere Joan Albertí. Doncs bé, tot això comença per una discussió als carrers de Mallorca al febrer de 1457, que pren com a raó principal l'arbitratge d'unes possessions, tot i que el trasfons és realment la rivalitat de dos bàndols nobiliaris que hi ha a Mallorca, el de l'Almudaina, al que pertanyia Tagamanent, i el del Cai, al que hem d'incloure Albertí. Doncs aquesta discussió comporta que el requeridor, que era Bernat de Tagamanent, li entregara un guant com a gatge, val? És a dir, com a penyora al requerit, que es coneix que era costum pròpia dels requeriments verbals. Quan es feia verbalment, s'havia d'entregar aquesta penyora, que normalment era el guant. Després ja li va enviar una lletra de batalla deixant per escrit el requeriment, on recorda l'entrega del guant, la discussió mantinguda al carrer, etc. Com a dada curiosa, assenyalar que les lletres tenen un gran valor literari perquè es manifesten certs tocs de l'humanisme amb fórmules molt ben treballades, com per exemple, crec que és Tagamanent qui li diu a l'altre refredat de l'encesa malícia, el vostre flac cor. I també diu, la fi dels nostres actes sia la batalla. D'acord? És a dir, escriuen amb molta elegància i veiem així que abans de la lluita de cos contra cos, la lluita amb armes, hi ha abans una pugna literària. Correcte. Batalles de gallo, Sí, i són reflexe de l'època literària que viuen, que és l'humanisme. Bé, al cap i a la fi Tagamanent el convoca a una batalla a ultrança i Albertí li contesta argumentant que aquesta possessió rústica la controla per dret dels seus avantpassats i en aquest punt no es pot permetre, clar, que es qüestione la legalitat de les possessions, que és la principal font de la riquesa i de prestigi de la noblesa senyorial d'aquell temps. Així que era el pretext ideal per a eixir a lluitar contra el seu rival, que era Tagamanent. Acusa també a Tagamanent de desviar la seva honor amb actes vils, de demorar el requeriment per escrit, que té moltes paraules buides de sentit. Ningú es queda enrere en esta batalla retòrica.
La batalla adquireix així una dimensió literària abans que es porti a terme amb les armes, com ja he dit abans. Aleshores, li demana que assigni una plaça i un príncep com a jutge i el vençut quedarà mort o desdit, és a dir, o li dona la raó a l'altre o és que ha acabat totalment vençut. I a petició d'Albertí es divisen les armes molt detalladament que consisteixen en lluitar a peu, gipons gruixos blancs de cotó, és a dir, era la roba, el vestit principal que anava per davall de la cota de malla. Calces i peucs de drap blanc, està molt detallat tot. Cervelleres rases, que és un casc lleuger que es posava al cap per damunt de la cota de malla, de la caputxa. També cuirasses de 13 lliures, punyals, guants de malla, espases de 2 mans, és a dir, espases pesades. I no s'esmenta ni escut, ni elm, ni llança, ni atxa. Un combat lleuger i arriscat, un combat ràpid. L'intercanvi epistolar continua amb un intens debat sobre qui té la raó, qui falta la veritat, afirmacions de tercers, es fa menció a incidents del passat, a comentaris sense contingut, és a dir, van passant els dies, les setmanes, els mesos, emprant fórmules treballades i recordant que serà un combat a ultrança, sempre. Els ànims estaven molt caldejats. Sovint la correspondència s'enreda encara més acusant-se de mentir mútuament. Per exemple, es diu, apareix en una d'aquestes cartes, responent a la vostra lletra, a bambolla de sabó semblant, és a dir, m'estàs dient només paraules buides de sentit. Això li diu Albertí a Tagamanent. De fet, Tagamanent acusarà Albertí de voler esquivar el desafiu amb l'empresonament a què el governador l'havia sotmès, el governador de Mallorca, i així es retreuen mútuament d'allargar les qüestions i de no arribar mai a aquesta batalla. Finalment, en una lletra, Albertí li diu a Tagamanent que es troba a Alcalá del Real, una vila pròxima a Granada, perquè ha oït que el seu adversari ha trobat allí plaça segura i jutge per a dirimir la batalla, i enviarà un missatge al rei de Granada perquè fins a la data no ha rebut cap notícia de Tagamanent i li demana un salconduit. Poc després rep les instruccions d'un amic d'Albertí, rebent instruccions de com ha d'adreçar-se al rei, és a dir, tot el protocol que ha de curar per tractar amb el cabdell nazarí. No sabem res més d'esta batalla, no sabem com va concloure, si qui va eixir ferit o si es va aturar a temps, perquè sovint passava això. Només he trobat en la documentació que Albertí va dirigir un aixecament a Inca, va fugir i quan torna un any després promou una nova rebel·lió contra Joan II a Catalunya. Va haver una rebel·lió contra este rei i va acabar empresonat també durant un temps. I ja està, no sabem. No sabem com va... És molt comú no saber com acaben aquestes pugnes. Com hem vist, en este cas és una qüestió molt entroncada amb els casos de les bandositats, en este cas, en esta situació de Mallorca. També n'hi ha pugnes en les quals la política es fica dins. Sí, per supost, i més en Espanya, en esta època, en l'època del segle XV, com estem parlant, en l'enfrontament entre castellans, aragonesos, etc., és molt acusat, i moltes voltes aquestes raons polítiques venien perquè un cavaller acusava un altre o bé de covardia o de traïció en la batalla, i ahí és quan se formava ja es formava tot el que estem parlant i començava tota esta parafernalia. S'embolicaven ja escriure i acusacions mútues. Correcte, com per exemple això, i tenim el cas per exemple de l'enfrontament entre Rodrigo i Alfonso Voz Mediano i Juan i Pedro de la Panda, que s'acusaven d'haver abandonat el camp de batalla. Jo penso que una altra de les batalles per malevolència, que també té certa curiositat, és el rescat de presoners. No? Moltes voltes ja sabeu que en les batalles se feien presoners i que la tradició demanava un rescat per aquests presoners, quasi sempre de cases nobiliaris. És clar, i és fàcil imaginar que aquestes promeses de pagament desembocarien després en motius per a requeriments de batalla. Suposo, Miquel, que tu hauràs recollit algun cas. Martí de Riquer parla del príncep negre, una anècdota del príncep negre, on en la batalla de Poitiers va fer presoner al mariscal de França,
Audreham i li va exigir un quantiós rescat. Este senyor, Audreham, va jurar que fins que no haguera reunit la suma exigida no prendria armes ni en contra del príncep negre ni tampoc contra el rei d'Anglaterra, excepte si ho feia contra el rei de França o algú dels prínceps de la Flor de Lis. Què va passar? Que anys després, en la batalla de Nájera, en 1367, quan este senyor encara no havia fet efectiu aquest rescat, ell estava lluitant en l'exèrcit d'Enrique de Trastámara i va caure prisioner una altra vegada del príncep negre. Què és el que va passar? El príncep negre formava part de l'exèrcit de Pedro I de Castella. Què és el que va passar? Pues que en plena batalla el va dir de tot, li va dir: «Llámole traidor e fementido, e que meresquia muerte». Clar, el mariscal va negar aquesta acusació, el príncep li va dir que tenia que sometre's a un xuí de cavaller, a lo qual el francès va acceptar, i ahí està l'habilitat d'este cavaller, que li va recordar al príncep negre que ell havia jurat no lluitar en contra del príncep negre, de la seva persona, ni tampoc contra el rei d'Anglaterra. El príncep negre li va recordar el que havia jurat en la batalla de Poitiers. La veritat és que pareix que el mariscal de França no tinguera eixida davant les acusacions del príncep negre. Tanmateix, el mariscal de França va arguir, va dir, o se va justificar dient: «Yo bien veo que mi señor el rey de Francia no es aquí, ni ninguno de su linaje de la Flor de Lis. Pero con todo esto yo no soy caído en mal caso ni fementido, que yo no me armé contra vos, que no sodes hoy aquí el cabo». És a dir, no era el jefe supremo de la batalla, sinó que estava ajudant a Pere I de Castella. Per tant, no estava lluitant directament contra el príncep negre, sinó que estava lluitant contra Pere I de Castella. Això està arat a més ditets, però... Pues va aconseguir lliurar-se. De fet, el príncep negre va somriure i va dir: «Molt bona resposta». I va caure en gràcia. Correcte. I el va lliurar. Estem parlant d'aquest tracte cavallerívol que es mantenien uns amb altres. Que estem recordant de tot el podcast, és a dir, estem recordant... Les formes sempre destaquen un respecte cap a l'altre. Correcte. Molt egregi senyor, molt alt senyor, gran noble... Es respecten el títol que té l'altre. Això va per davant sempre. Jo recorde, Miquel, que en la primera part que hem fet d'aquest podcast comentaven del caràcter bregós que tenien els cavallers valencians, i a propòsit d'això volia parlar de dos cavallers catalano-valencians. És difícil de dir que són únicament valencians perquè és que la noblesa d'aquests temps tenia un peu en un territori, en un altre, però podríem dir que eren valencians, els germans Cervelló, perquè estaven molt implicats en les bandositats valencianes del costat del Soler i dels Vilaragut. Vull recordar que aquestes bandositats desembocaren en una batalla sagnant a Llombai, on caigueren alguns dels líders de cada bàndol. Doncs bé, volia centrar-me en estos dos germans, Berenguer Arnau de Cervelló i Pere de Cervelló, que participen no només en aquestes bregues de les bandositats valencianes, sinó també en les expedicions militars que realitza la corona d'Aragó a Sicília i a Sardenya, és a dir, els agradava l'acció. Vull començar primer amb el cas de Pere de Cervelló, que, com el seu germà, està molt infós de l'esperit cavalleresc, li agrada viatjar a França per viure aventures pròpies dels cavallers errants. Per una banda tenen aquest esperit cavallerívol i per un altre aquest caràcter violent propi de les bandositats valencianes. Doncs sembla que cap a l'any 1400 acudís a París, on té pendent un combat també amb Pons de Perellós, un altre noble molt important de la zona de Rosselló. No se sap res més d'aquest desafiu, però sembla que allà havien anat en cerca de jutge i plaça. Allí, Pere de Cervelló es troba amb l'Orde de l'Escut Verd i la Dama Blanca, orde de cavalleria creat anys enrere per un borgonyó apel·lat el mariscal Boucicaut, que era Jean de Maingre, destinada a evitar els grans torts, injustícies i ofenses que dames desvalgudes sovint
sofrien. Eren 13 cavallers que juraven de lluitar contra tot cavaller que volguera que el deslliuraren del seu vot. Mantenien un dels propòsits més antics i constants de l'ordre de cavalleria, que era auxiliar a dames, vídues i doncelles en problemes. Per la correspondència que ha sobreviscut, sembla que Pere de Cervelló va requerir a batalla qualsevol cavaller o escuder que portara brodat l'escut verd i la dama blanca, que eren els símbols d'este ordre de cavalleria. I així apareix el mantenidor, que és un doncell, encara no ha sigut adobat cavaller, que és un jove molt aguerrit, el bretó Guillaume de Chastel. Doncs amb una correspondència molt correcta i elegant, impecable entre els dos, on queda ben palesa l'admiració i respecte que l'un professa cap a l'altre, doncs comença este requeriment. Correspondria més a un requeriment més de tipus deportiu, però que al cap i a la fi és una batalla ultrança. Correcte. Val? No ho hem d'oblidar. Pere de Cervelló fa un vot, que és fer armes amb 2 cavallers de l'escut verd. 2 companyons contra 2 companyons, però després de la seva batalla amb Pons de Perellós, que era la que tenia pendent abans. És a dir, ja que vaig a París, doncs vaig a aprofitar la meva estada així. Pons de Perellós havia escapat de Saragossa, on el rei Martí l'havia prohibit que viatjara a París a lluitar contra el seu requeridor. Doncs bé, arriben a requerir-se a batalla el bretó i el catalano-valencià en presència del duc d'Amió, després que Pere s'haguera de lliurar del seu vot amb Ramon de Perellós, això és el que queda clar en aquest intercanvi epistolar, i en una d'aquestes lletres Guillaume li diu que té pendent una altra batalla amb cavallers anglesos, però com la data és encara indefinida, prefereix de resoldre abans esta que té amb Pere de Cervelló. Estos cavallers no paraven. Eren gent molt activa i estaven contínuament combatent. Si no era en guerra, en pau amb els seus similars. Aleshores Pere accepta de cercar jutge i plaça en algun regne hispànic o a la mateixa França en espai de 4 mesos, si no ja ho faria Guillaume. Bé, això és habitual en tot l'intercanvi de lletres de batalla. Serà el mateix Pere, com era costum entre els requeridors, el que divisa les armes i diu explícitament que seran les armes acostumades en la guerra. Quan divisa aquestes armes diu que cascú de nosaltres s'hi armat de tal arnès com li pareixerà que gentils homes han acostumat portar en guerra. En tals fets, sense trobar-se ningun avantatge de puntes i raors, és a dir, els enginys, comentat abans. Cascú de nosaltres porta una llança, una espasa, una atxa, una daga, i si li plaurà que les llances i les atxes siguen d'una longor, de la mesura que vulguen, i l'espasa i la daga tals com cascú voldrà portar. Bé, doncs, mesos després, per una lletra tramesa des de Barcelona, sabem que Pere li anuncia que ha trobat jutge en la persona del rei de Castella i fixa la batalla per al 15 de setembre de 1401 a Segòvia. No tenim més referències a aquest combat, però res fa pensar que no se celebrara, perquè del contrari, Guillaume li hauria retret en algun moment al valencià que no s'havia de lliurar del vot que va prendre i li podria demanar algun tipus d'indemnització. Doncs els germans Chastel, perquè no era ell només, sinó que eren 2, deixaren molta anomenada enrere. Apareixen com a personatges del Curial i Güelfa, per cert, no massa ben retractats pel seu autor. Apareixen uns que són Guillalmes i Beltrán de Chastel, el primer vençut per Curial. Això manifestaria la rivalitat dels cavallers catalano-valencians respecte als bretons. Guillaume, ja després, adobat cavaller, va tindre prometedora carrera guerrejant, saquejant les costes d'Anglaterra, on va morir en combat pocs anys després. I després és venjat pel seu germà, que era Tanegui de Chastel, que va estar a València en el ja referit torneig que se va celebrar a principis de segle i que va continuar ell els atacs contra Anglaterra. Pel que fa a Pere de Cervelló, doncs ell va participar, ho sabem molt bé, en les hostilitats de l'Interregne en favor del pretendent castellà Ferran d'Antequera. Els 2 germans van combatre durant el setge de Balaguer i pocs anys després va morir Pere de Cervelló. Berenguer Arnau de Cervelló també va tindre una vida molt activa pel que fa a les lletres de batalla.
va mantindre un intercanvi epistolar molt intens amb Pere de Montagut. Cal dir que Pere de Montagut era un dels líders del bàndol dels Centelles, mentre que Berenguer Arnau donava suport als Soler i als Vilaragut. Este intercanvi de correspondència té lloc entre 1402 i 1403 a València, quan les bandositats estan enfrontades d'una manera molt cruenta als carrers de València. Els jurats contínuament estaven expulsant els capitosts d'un i l'altre bàndol i estos líders havien de fugir i després entraven secretament a les seues cases, a la ciutat, per a continuar tramant i portar endavant els interessos dels seus bàndols. Els gent de la ciutat tornaven amagadament d'acord a les prohibicions que imposaven els jurats o el mateix governador i hi ha molt poca voluntat per arribar a acords. Es produeixen combats als carrers de València amb ferides mortals. Per exemple, al monestir de la Saidia hi ha documentada una brega entre un grup dels Vilaragut i els altres del bàndol dels Centelles, entre els quals estava Pere de Montagut, qui va perdre un escuder per un colp d'espasa ferit per altres escuders de l'altre bàndol. Al carrer dels Serrans també homes d'armes d'un i altre bàndol lluitaren durant una bona estona fins que regressaren a les seues cases on s'amagaren finalment. Aquestes lluites, que desgraciadament es feien habituals als carrers del Cap i Casal, també s'estenien al Cap, on de vegades es realitzaven cavalcades contra les possessions dels contraris. Fins i tot una batalla campal, que és la ja esmentada batalla de Llombai, que va tindre lloc el 1404. En aquest context de rivalitats endèmiques, en presència del rei Martí, Pere de Montagut acusa al majordom del rei, que és Berenguer Arnau, de no curar bé de les possessions de la seva germana, de la germana de Pere i de Berenguer Arnau, de qui sembla que era procurador o administrador. Jo t'acuso a tu de que tu no estàs curant de les possessions de la teva germana, no les administres bé. Bé, feta aquesta acusació verbal, en desembre de 1402, Berenguer Arnau es veu en l'obligació de requerir a batalla qui l'ha acusat. És molt probable que Pere Montagut no tinguera cap prova d'esta acusació i que fora només un pretext per a moure'l a batallar a ultrança. I és així com comença tot un intercanvi de lletres de batalla que Martí de Riquer recull en la seva obra Lletres de batalla. Acordaren lluitar a cavall, amb proteccions més aviat lleugeres, i demanar al rei Martí que fera de jutge. Per a la nostra sorpresa, el rei accepta, tot i les prohibicions que pesaven sobre aquest tipus d'encontres violents. Segurament perquè preferia gestionar ell mateix aquest requeriment a batalla i que no se n'anara per camins incontrolats, és a dir, que no desembocara una batalla clandestina que de vegades, molt habitualment, acabaven lluitant en la frontera, en un molló de Castella, entre Castella i València, on fora de l'abast de la justícia del rei, i allí, amb pocs testimonis, lluitaven a ultrança. A ultrança hi ha molt, clar. I segurament ahir, en aquestes circumstàncies, ningú parava el combat. I el procés es va allargar tant que és probable que els ànims es gelaren, els odis apaivagaren i no s'arribara a l'encontre armat desitjat. És a dir, passa tant de temps que al final ja ni se'n recorden de per què estan és que passa molt sovint. pugnant l'un contra l'altre. Molt sovint. Sí. A diferència de les accions violentes que podia protagonitzar el poble baix, que no tenien estos conductes per a moderar ese código, no? I tiraven de ganivet en el moment en el que havien sofert l'afrenta i aquesta ofensa. Segurament hi havia més sang entre el poble baix que entre la cavalleria que seguia tot aquest reglament tan marcat. Bé, això sí, els dos continuaren trobant-se en les bandositats valencianes. Després de tots aquests casos, Miquel, jo crec que ens hem aproximat molt al que pot ser un cavaller errant d'estos temps. Un cavaller errant real, fora ja de la literatura, i també quin era l'esperit dels cavallers d'aquella època a la corona d'Aragó, aquest esperit bregós, contínuament a punt de salvar el seu honor, de conservar-lo. I hem vist molts casos que són violents, però jo tinc quasi estret un altre que en aquest cas no hi ha ni requeriments de batalla, ni passos d'armes, ni combats contra cap altre cavaller. Al contrari, el que n'hi ha és un aglutinament de més cavallers entorn d'una empresa
una aventura molt singular que tu en algun moment ja has comentat molt breument, que és la del viatge al purgatori. Clar, això està protagonitzat per un personatge molt singular que és Ramon de Perellós, però jo volia parlar abans de l'inici d'esta família, d'este llinatge, que considero un fidel reflex de l'esperit més dinàmic i viatger dels cavallers errants. Els membres d'esta nissaga es convertiran en els vescomtes de Perellós i Roda, senyorius ubicats al Rosselló, en pagament als serveis prestats a la monarquia aragonesa. El primer de tots ells és Francesc de Perellós, que sembla un militar d'un origen fosc que va tindre una vida molt activa al servei de Pere el Cerimoniós. Procedeix de les costes del Rosselló, segurament era un home de mar, molt probablement ocupat en activitats de cors. Posseïa algun estol de guerra per a poder practicar aquestes activitats piràtiques. Per tant, no és un llinatge de rància a Bior, sinó que té aquest origen gris fosc. Sí. La primera referència que tenim d'este senyor, d'este militar, és al servei de Pere IV, prenent part de l'expedició naval de Sardenya comandada per Bernat de Cabrera, amb el seu estol de guerra, com veurem que farà més endavant de manera permanent al servei d'Aragó, o també de vegades del rei de França en la guerra dels 100 anys, que era aliada de l'Aragó, contra els anglesos, amb naus catalanes no liejades per ell, costejades per ell. Sabem que va practicar el cors contra els genovesos, que són els eterns rivals d'Aragó a la Mediterrània, i de fet ell serà responsable de complicar la guerra dels 100 anys amb una intervenció contra naus genoveses a l'abadia de Cadis. Qüestió que suposava un atac a la mateixa Castella, ja que aquestes naus genoveses estaven al servei del rei Pedro el Cruel. Pedro el Cruel perseguirà l'estol català fins a aigües portugueses i després exigirà al rei d'Aragó que li entregara Francesc de Perellós, a la qual cosa el rei català es va negar, provocant així ja l'apertura de les hostilitats per part dels castellans. S'origina la guerra dels dos Peres entre Aragó i Castella. Este fet d'armes unirà per sempre Francesc de Perellós a la cort catalana. El convertirà en almirall de la flota catalana, camarlenc reial, ambaixador, membre del Consell Reial, etc. Participarà en la guerra i en les negociacions. Gestionarà l'organització de les companyies blanques de Beltrán d'Huguesclán, que són les companyies mercenàries que se contracten per a lluitar contra Pedro el Cruel i contra les companyies negres del príncep de Gales que tu també has esmentat abans. És a dir, es converteix en un home de confiança del rei i de la reina Elionor. En 1366 rep un premi pels seus serveis, que és el vescomtat de Roda. És a dir, de moment no era ni vescomte de Perellós ni de Roda, doncs ara rep Roda i es converteix en el segon magnat del Rosselló i morirà en l'any 1375. Però així no acaba tot. Li pren el relleu el seu fill Ramon de Perellós, que per a mi és el més extraordinari per la seva curiositat i el seu esperit errant, demostrant en tot moment el seu desig de viatjar i recórrer el món. És un home molt singular, educat en la cort de França fins a la mort de son pare, que contínuament feia d'ambaixador. A França ja saben que es curaven més els costums, els reis donaven més llibertat als cavallers per a realitzar les seues empreses i hi havia un autèntic deler per imitar les aventures dels grans cavallers del passat. Cal recordar que així tenien com a model el mateix Roldán de la batalla de Roncesvalles, que no era poca cosa. Ramon iniciarà la seva carrera al costat de l'infant Joan, duc de Girona, encara no era rei, i intervendrà en algunes gestions per a la seva boda amb Joana de Valois, que va morir abans d'arribar al seu destí, no se va casar amb l'infant. En 1378 el trobem a Xipre, on regnava Elionor, princesa catalana, germana del comte de Prades. Un any més tard està a la cort del papa d'Avinyó. En 1380 és nomenat majordom, conseller i majordom de cacera del rei Joan i va organitzar, a propòsit d'això, una gran cacera de garses al seu senyoriu de Roda. Este li va encomanar, per cert, llibres, per exemple, el de Lancelot, que era un llibre famós de cavalleria d'aquella època, també llibres d'astrologia.
I en el 1388 Joan li demana que aconseguira un manuscrit molt estrany d'un vell relat escrit per un monjo anglès que deia que havia fet un viatge al purgatori. Com veiem, amb aquests viatges de nexe entre la cort francesa i la catalana. Obté per a ell el càrrec de capità general del Rosselló i el 1391 ja es convertís de veritat en vescomte de Perellós. Quan mor el rei Joan, durant una jornada de cacera, es veu acusat per l'equip de govern de la nova reina, Maria de Luna, acusat d'afavorir al comte de Foix, aspirant a la successió. Però no van prosperar aquestes acusacions, ja que, de fet, mossèn Ramon va anar a París per ordre de la reina per impedir la invasió d'este comte, el comte de Foix, a través d'una aliança amb el comte d'Armanyac. Així que el veiem defensant Catalunya en el terreny de la diplomàcia, aprofitant la seva experiència i contactes, un home fonamental per als interessos de les reialmes d'Aragó. Bé, fins ací és la vida pròpia d'un gran noble amb una vida molt activa, es dedica a la diplomàcia i a les armes, molt dinàmic, com son pare. El trobem a França, Sicília, Sardenya, Xipre, negocia casaments, està a la cort del papa Benet, sempre al servei dels aragonesos. Poc després va emprendre una aventura insòlita que és la raó principal de la seva inclusió en este podcast. Hi havia una llegenda que havia arribat a oïdes de Joan I a través de Ramon, a mi ese manuscrit que he comentat abans, que deia que des de temps de Sant Patrici els agossarats que estigueren en gràcia de Déu i que dormiren en una caverna situada en una illa en un llac d'Irlanda contemplarien les ànimes del purgatori. Esta illa es troba al Lough Derg, el llac Roig, al comtat irlandès de Donegal. Recordem, Joan havia mort durant una jornada de cacera sense confessió i molts deien que s'havia condemnat. Ramon voldrà comprovar si el seu reial amic penava al purgatori. Este viatge tindrà lloc entre 1397 i 1398 en companyia del seu germà Pons de Perellós, que ja ha aparegut en lletres de batalla, en requeriments, i els seus fills Ramon i Lluís, també el seu nebot Bernat de Centelles i el donzell Pere Massa, que ha aparegut també en este podcast. Doncs bé, primer, des d'Avinyó, el papa Benet s'hi oposa perquè la Irlanda d'aquells temps es considerava un territori salvatge i perillós, però acaba acceptant per la insistència de Ramon. Parteix l'1 de setembre de 1397 amb un seguici de 20 homes i 30 cavalls. Després arriba a París i el rei Carles li escriu cartes de recomanació al rei d'Anglaterra. D'acord? Doncs endavant, continua. Quan arriba a Londres, Ricard II els acollís durant 10 dies a la cort i els proporciona guies i se'ls conduïts per als seus regnes. Documents que es conserven avui dia als arxius anglesos, per cert. Fan via cap a la Marca de Gales, on llogaren una nau per arribar a Irlanda. A Dublín són acollits per Roger Mortimer, comte de la March i de l'Ulster, una mena de governador anglès, que li desaconsella que continua, perquè aquestes terres on vol anar estan poblades per gens salvatges fora del seu control. Molts que han intentat entrar a aquesta cova no han tornat, però li acaba proveint d'homes i més recursos, entre ells Joan Talbot, que amb 14 anys fa de torsimant i es convertirà en un gran general anglès en el futur. Arriba a Drogheda, on el bisbe acull el seguici de Ramon de Perellós i torna a desaconsellar-li que continue. Les terres estan dominades per un rei irlandès anomenat O'Neill. O'Neill, no sé com es pronuncia, i menys encara en llengua cèltica irlandesa. Perellós li trametrà un missatge a este rei, avisant-lo de la seva arribada. Bé, és el rei de facte de l'Ulster, de les terres del nord. Continua la marxa i els 100 homes que li ha proporcionat el bisbe pegaran mitja volta per por a ser atacats, a rebre emboscades d'este rei irlandès. Més avant s'encontren amb el conestable del rei irlandès i una escolta proporcionada per este monarca. Ja a la cort d'O'Neill, este els convida a sopar, un sopar que descriu Ramon com repugnant perquè no bevien ni vi ni aigua, sinó llet i brou de carn, de caldo. Ja a Lough Derg, en este llac, agafaren una barca i arribaren a una illa, a l'illa assenyalada, que era el seu destí, on estava emplaçat un monestir, un xicotet monestir,
I així el prior li diu que és molt perillós per al cos i per a l'ànima realitzar este viatge al purgatori. Però, com persistís, els monjos el preparen per entrar al purgatori, d'acord a les ordenances de Sant Patrici, que consistia que de bon matí se celebrava una missa per l'ànima del mateix Ramon i havia de fer també les darreres voluntats, és a dir, com si anara a morir. El porten aleshores fins a l'entrada, on adoba cavaller als doncells que l'acompanyaven, entre ells els seus fills i Pero Massa. Que, per cert, Martí de Riquer té una obra que dedica a Pero Massa, que és una biografia d'este senyor valencià, d'origen aragonès, molt, molt important. Una família que arriba a regne en plena reconquesta. Bé, doncs, com ja sabem, quan s'adoba cavaller a un donzell, doncs se li cernís l'espasa a la cintura i se li calça els esperons. Després se li desenvaina l'espasa i se li fa un colp dient que Déu i Sant Jordi et facin bon cavaller. És un ritual molt senzill, però transcendental, i que a la boca del mateix purgatori adquiria una càrrega simbòlica molt forta. Ja a la cova entra amb el cavaller normand Guillaume de Courcy, majordom de la reina d'Anglaterra, i així passaren un dia i una nit. En eixir són rebuts amb goig, amb oracions de gràcia, i ja emprengueren el viatge de retorn. De retorn passaren la nit de Nadal a la cort d'Oneil. Després per Londres, a la cort parisina, romangueren 4 mesos, on presenciaren festes en honor a Venceslau de Luxemburg, rei de Bohèmia i emperador d'Alemanya, i així tingueren lloc unes justes molt famoses. Ramon relatarà en un llibre el seu extraordinari viatge amb descripció de les gens i pobles que va conèixer, d'un mode molt pintoresc i exòtic. Descriurà els costums primitius dels irlandesos amb gran entusiasme pel seu pas per Londres, especialment, i moltes referències artúriques. I, per cert, quan parla de la seva experiència ja dins de la cova del purgatori, ell afirma haver vist el seu amic, Joan I, purgant pecats venials abans d'anar al cel. És a dir, que estava a punt d'anar al cel perquè no era un gran pecador. I ja per acabar amb més perillosos, dir que els seus fills, que són adobats cavallers a l'entrada del purgatori, mantingueren aquest esperit cavallerívol. Un d'ells era Ramon de Perellós, que era el fill segon, que va recolzar la candidatura de Jaume d'Urgell i, de fet, va comandar, ja durant la pugna de l'Interregne, va comandar una host de mercenaris gascons que no va arribar a temps a la batalla d'Escòdols, lliurada a prop de Morvedre, entre les forces urbanes valencianes i les castellanes. Això apareix relatat en el podcast Jaume d'Urgell el Dissortat, fins que es va dictar ja de sentència en contra de Jaume i en favor del candidat castellà. Després no va voler participar en la seva aniquilació a Balaguer, quan se va resistir Jaume d'Urgell a la sentència de Casp. Doncs, com veiem, és un ambient molt ric d'aventures i d'empreses que jo crec que ens ha servit per a fer-nos una idea molt aproximada del que era la vida, el món que envoltava estos cavallers i les seues preocupacions. Esta època, no? Esta època del segle XV, no? Que ens ha deixat a tots amb la boca oberta, no? És a dir, la vida del cavaller en esta època era, pues això, una vida de lluita, d'honor i de constant moviment, no? Això que tenim la imatge d'una edat mitjana més quieta, no? Al contrari, el moviment era continu. Molt viva i molt rica. Correcte. Sí, volia afegir que R.R. Martin, l'autor de Joc de Trons, coneix molt bé aquest ambient perquè quan parla de tornejos i justes fa una descripció molt acurada d'este món. Segurament ell el que coneix més és el món de la cavalleria anglesa, que bé, és un bon exemple del que partir per a poder fer. Per a il·lustrar-se. Sí, totalment. Doncs, Miquel, moltes gràcies per la teva intervenció en este podcast. Gràcies a tu, Pau. I ha arribat el moment d'acomiadar-nos dels nostres oients, que espero que estiguen delerosos per tornar a escoltar-nos. Us esperem en el següent podcast de Lletres Events. Mariner, bon mariner, que porteu seda, que
serà? De quin color la voleu? Blanca o vermella? Blanca o vermella? Vermelleta jo la vull, que és millor ser, que és millor